És un nou cromo per l'àlbum Els meus esports preferits. Avui, el cromo del curling. Un esport que té una mica de petanca, una mica de darts i fins i tot de bitlles. Per ser un esport de patacades, és un joc molt net. Net no, netíssim. Ei, Super, para l'orella. Atenció a la pregunta. Quina tasca de casa se li dona millor al jugador de curling? Programar el vídeo? Fer la ioli? Escombrar? Temps, Super. Amb el domini que té de l'escombra, és normal que al jugador de curling se li doni bé escombrar. És més ràpid que una aspiradora i fa menys soroll. Això si no es posa a cantar. Jo quan jugo al curling acabo baldat, sobretot perquè no faig de jugador, sinó de pedra. Ai! Mira, Super, aquest partit el vam guanyar. Au! I si vols guanyar un munt de premis, entra a la web del Club Super 3. Hi ha tot un apartat dedicat al meu superàlbum de cromos. Amb la col·laboració de Nesquik.